El lo neutre abstractiu o generalitzador, és a dir, abstracte, general. No es tracta del lo article medieval que encara conservem en expressions com tot lo dia o tot lo món, ni tampoc es tracta del pronom feble el en forma de quarta columna, lo, després d'un verb. Vull comprar el cotxe, vull comprar lo. No estem parlant d'aquest lo. Les següents estructures abstractives en castellà, en valencià, desemboquen en les següents estructures. On dia? El superlatiu sempre és amb el. Exemple, el paisatge més bonic. De lo que és una estructura especial que desemboca en del que i equival a que no. Per exemple, en sap més del que sembla. Equival a en sap més que no sembla. Que no és més formal, té més substàncies, té més magre, té més magreta. A lo en castellà equival a l'estil de, a la manera de o com en valencià. Per exemple, va a la manera de Paul Stanley, vesteix a la manera de Paul Stanley, vesteix a l'estil de Paul Stanley, vesteix com Paul Stanley. Les possibles solucions a les estructures abstractives en valencià són les següents. 1. Nominalització. 2. Demostratiu neutre. 3. Oració de relatiu. I les opcions quarta i cinquena tenen a veure amb els canvis d'estructura. La quarta opció es tracta d'un canvi d'estructura sintàctica de l'oració i la cinquena opció es tracta de la construcció genuïna en femení. En el cas de la nominalització, el substantiu pot ser contextual, és a dir, que acompanya el context, és concret d'acord amb un context, i el mot crossa és una paraula comodí, és genèrica. Per exemple, paraules com cosa, fet, tema, qüestió, aspecte. L'estructura lo més que desemboca en lo més adjectiu és el cas més complicat o que té, si més no, més casuística. Per exemple, lo dolç. Si optem per la substitució de lo per el, ens quedem en la versió més abstracta de l'adjectiu, més mística. O filosòfica. El dolç de la vida. També podem optar per la recuperació d'un substantiu o més, és a dir, per un sintagma nominal compost per l'article el més un substantiu. Per exemple, lo dolç passaria a el menjar dolç, en el sentit de les coses dolces m'agraden, el menjar dolç m'agrada, les coses dolces comestibles. Una altra solució per a la combinació lo més adjectiu és la nominalització de l'adjectiu. Per exemple, de lo dolç passaria a la dolçor. La dolçor del menjar m'agrada. La dolçor que té el menjar que estic tastant m'agrada. M'encisa. La combinació lo més de desemboca també en el més substantiu. Passem de lo de Meritxell a l'assumpte de Meritxell. La combinació lo més participi desemboca en un substantiu contextual, si es pot, o un substantiu de caràcter general, és a dir, un mot crossa. Exemple, van jurar lo pactat. Van jurar el pacte. O van jurar les qüestions pactades. L'estructura lo més que desemboca en el que o allò que. Això que i això que designen situacions més concretes, més díctiques, que allò que designa una situació més genèrica, més global.
La combinació lo més possessiu quedaria així. Lo meu és damunt la taula, allò meu és damunt la taula. Exemple de situació més concreta. Això meu, i assenyalem, això meu, això meu que hem parlat és damunt la taula. La solució de l'oració de relatiu desemboca en l'estructura el més que més verd, llevat del cas del relatiu neutre. Per què? Perquè l'antecedent del relatiu neutre és tota una oració. Quan és tota una oració no es pot substituir per el que o el qual, sinó per expressions com la qual cosa, raó per la qual, motiu pel qual. I el canvi de construcció sintàctica i la construcció genuïna en femení són casos molt concrets, per situacions concretes. Exemples. Compte, no confongueu les funcions següents. Vull dir, la de superlatiu, la de lo neutre abstractiu i la del lo neutre intensiu. Exemples. Algunes expressions ens resulta difícil de trobar-les en directe, com ara a tope o hasta el tope. Atornilla el tornillo hasta el tope. Colla el caragol fins al topall. Colla el caragol fins al topall. Vives a tope, vius al màxim. I vino en plan de no hacer nada. I va vindre amb el posat de no fer res. És a dir, en plan de és amb el posat de. Amb el posat de.